Com us dèiem, avui volem repassar històries de dones, noms propis. I comencem amb la Maria Florea, una jove promesa de la música que va començar amb el violí amb només 7 anys. Ara, als seus 28, hi ha actuat com a solista de sales de prestigi de Moldàvia, de Londres, de Madrid, de Barcelona, de Bucarest, i fins i tot ha fet gira per la Xina. La passió pel violí li va inocular al seu pare. Ella és nascuda a Esparreguera, però fa 2 anys que viu a l'Anoia, i és per aquest motiu que la Mireia Guilella l'ha pogut anar a conèixer. Hola, Maria. Hola. Moltes gràcies per rebre'ns aquí a casa teva, que a part de ser casa teva també és el teu estudi, on segur que hi passes moltes hores estudiant, oi? Moltíssimes. La música és la meva vida, no? Llavors, tot el que faig, tot el dia és relacionat amb la música. Llavors, què millor que tenir aquest espai on poder treballar i conviure amb això. És sacrificat o és un sacrifici que bé, que no fa mal perquè t'encantes, la teva passió, sí, alhora? No és cap sacrifici. Segurament en algun moment de la meva vida ho ha sigut quan ets adolescent o quan encara no... També els companys d'institut, veus que ningú o poca gent té aquesta passió, no?, per tan aviat, per arts o per qualsevol cosa. I potser en aquest moment sí que em vaig preguntar més coses o et preguntes si realment vols fer això, si vols sacrificar una tarda de cine per estudiar el violí. Als 7 anys fas el teu primer concert com a solista. Mm. A on i com va, sí, això? Doncs va ser a França, a Montbéliard. Un exprofessor de mon pare va venir a casa, a Esparreguera, a visitar-nos i... després de molts anys. I aquest senyor dirigia aquesta orquestra de Montbéliard de França. I jo era petita, hauria de tenir 5 o 6 anys. I estava començant, estava tocant el violí, i mon pare estava molt content i de seguida em volia ensenyar als amics, no? Mira què fa. Llavors va venir aquest senyor i vaig tocar a casa i va quedar encantat. I va dir que havia d'anar a Montbéliard amb la seva orquestra a tocar el concert de Vivaldi en la menor. També has anat a Xina, sí, per 4 setmanes. Sí. Va ser una gira per uns 3 anys de 4 setmanes i 19 concerts. Hi va haver alguns dies que hi havia 2 concerts per dia. Vam viatjar moltíssim, quasi sempre era matí viatge i al vespre concert. És un aprenentatge, no?, també amb l'obra, perquè òbviament no vaig tocar igual el primer concert que l'últim. No? Llavors és un viatge que, bueno, que com a músic, per nosaltres és molt important tenir l'escenari, el moment de tocar el concert, perquè de seguida les obres maduren i és el millor professor. I l'exigència física i mental d'una gira així com dius tan intensa, com és i com es porta? Jo crec que hi va haver moments que no em permetia ni pensar-hi. Has estat guardonada en molts concursos internacionals. No sé si n'hi ha algun també que t'hagi fet més il·lusió. Vaig fer molts concursos sola, o sigui, com a violí, només violí, quan era més jove. I era, bueno, són concursos que vaig fer mentre estava estudiant, que, bueno, també és la tradició aquesta que hi ha, no?, de quan ets jove, de fer concursos de violí, toques els teus estudis i tot el que estàs preparant al repertori. M'hi he anat allunyant amb el temps, amb el tema concursos, perquè, bueno, no estic molt d'acord amb com funciona. No crec que la música es pugui posar dins d'un concurs, no? Però ja a part d'això, amb el trio vam guanyar un concurs fa un parell d'anys, que jo això ho veig diferent perquè és un concurs de música de cambra i al final aquest concurs el que et dona és concerts, no? Vam guanyar aquí a Catalunya i ens ha donat l'oportunitat de tocar
l'Auditori de Lleida, tocarem al Palau de la Música, l'Auditori del Vendrell, a molts llocs importants i auditoris reconeguts de Catalunya. I això és un premi, no? Perquè al final el que volem és poder tocar. A part d'estar en el trio, actualment, a on se't pot veure, en quins projectes estàs posada? Puc estar tocant amb una orquestra, com puc estar tocant de solista, com em poden trucar per col·laborar amb altres músics, amb un grup de cambra, per exemple. Tenim més projectes també de cambra amb quintet o amb quartet. O sigui, m'agrada fer de tot. Un dia puc dir, m'encanta, el que més m'agrada del món és tocar de solista. I dos dies després et dic que el trio no podria viure sense el trio. Però... I toques amb la teva parella també, oi? Sí, també toquem duo. Ell és pianista, per això hi ha el piano. I toquem, sí. Hem tocat a Madrid, a la Fundació Juan Marc. Vam estar dins de la xarxa Joventuts Musicals, també. Vull dir, no podem marxar sense escoltar-te. Mm. Què et sembla? Podríem sentir-te una mica? Sí? Sí, i tant. Què creus que ens podries tocar? Estàs treballant en alguna cosa ara? Sí, mira, estic estudiant... Encara no ho he tocat mai, però estic estudiant una obra de Kreisler per a violí sol que es diu Recitativo y Scherzo. I una mica de l'Scherzo, que és... La Recitativo és una cosa més lenta i improvisada i l'Scherzo és més ràpid i... Una mica així, més boig. Fantàstic. Una mica boig. M'encanta. Sí. Doncs moltes gràcies, Maria.